La poesia és una forma d'expressió. La poesia, jo estic quasi per assegurar que no és ni tan sols una forma d'art. És una cosa que és anterior a l'art i és potser un substrat en el que l'art, sobre el que l'art va creixent. Per exemple, ja estem acostumats a parlar de la poètica d'una pintura o de la poètica d'una escultura, però la poesia en si mateixa nodreix, no és una forma d'art, nodreix totes aquestes altres formes. Jo escric també per aquest afany d'expressió. D'expressió i sobretot perquè per mi és com una recerca d'equilibri, d'exactitud. Per mi, jo no sóc potser d'aquests que diuen que és un fet vital. Per mi no, per mi pot ser una amanida o un bacallà a la llauna, perquè aquestes coses poden ser més vitals per mi que la poesia, però sí que és amb la poesia em facilita aquesta forma d'expressió amb exactitud. Amb exactitud, amb rigor. Això és la poesia, per mi. Jo sempre he escrit, i potser per la meva feina, la feina d'arquitecte, ha fet que amb aquesta forma d'escriure sempre busqués l'exactitud, l'equilibri i amb aquest exercici continuat de buscar això, he anat a parar la poesia, perquè la poesia és aquesta forma d'expressió que m'ho permet, que em permet aquest equilibri que sempre he buscat. Jo he llegit sempre molt els clàssics. Els clàssics, sí, ja sé que és un tòpic dir que Ovidi, Virgili, Horaci, és un tòpic, però realment és així. O sigui, han estat moltes lectures d'aquestes i això han fet que amb això m'hi posés. Sempre he llegit molt els autors mediterranis, els italians. El món, és allò que deia l'Espriu, que el Mediterrani és l'única pàtria que tots hem comprès. Més enllà del límit de les oliveres, diria jo, per mi hi ha unes boires, hi ha unes poesies que no les acabo d'entendre. I més modernament i més cap aquí, clar, la generació del 27, tots aquests m'han influït molt. I en català, doncs, l'Espriu molt especialment, Papasseit també, Sagarra, Costa Llobera, i dels més propers, sempre m'ha agradat molt l'obra de Perucho, de l'Andreu Vidal, el Melcior Mateu és un autor que per mi és increïble, Margarit, Bauçà, Feliu Formosa, més o menys aquests són. Poesia, si ens referim a la poesia en si, hi ha uns primers intents, en l'època universitària, uns primers intents però que no passen de ser intents. Més endavant, després ja de molts anys de pràctica professional, després sí que m'he posat més en sèrio i és quan he escrit més. És quan he fet i he publicat a partir de llavors.